La Fundació Pública Antoni Maria Alcover. Orígens, objectius, història. L'Ajuntament de Manacor, conscient de la grandesa d'Antoni Maria Alcover i Sureda i de la seva obra, acordà crear una institució pública amb el seu nom, que fos acte d'homenatge, mostra dels seus records, estímul d'estudi i ciència, manifestació d'afecte cap a la nostra terra i els nostres valors, i llavors d'un gran arbre de cultura i harmonia. Els estatuts de la Fundació foren aprovats definitivament pel plenari de l'Ajuntament de Manacor dia 20 de setembre de l'any 1999. La institució té la seva ubicació al casal de Can Socorrat, al carrer del pare Andreu Fernández, número 12, de Manacor. La Fundació té com a principals finalitats la conservació, reunió i aprofitament científic de tot el llegat d'Antoni Maria Alcover, per una banda, i per l'altra, l'estudi, recerca, coneixença i promoció de la cultura popular de Mallorca. Els objectius primers i concrets per arribar a les finalitats esmentades són, segons els estatuts de l'entitat, els següents. Obrir una sala museu amb els objectes, quadres i fotografies procedents dels familiars de mossèn Alcover, de la família Moll i d'altres. La publicació d'obres de mossèn Alcover. Instituir premis literaris, d'investigació, d'art o de mèrits personals amb el nom de la Fundació. Promoure la coneixença i germanor amb altres pobles del món, especialment els que Alcover va visitar tantes vegades per motius de feina. Promoure l'estudi del llegat Alcover. Promoure la construcció d'un parc temàtic de les rondalles mallorquines. La creació d'un institut d'estudis de Manacor. La concessió de beques d'estudi i recerca. La difusió general, premsa, ràdio, televisió i telemàtica de la Fundació i els seus objectius. L'organització d'un grup de voluntariat. Els estatuts que regeixen la Fundació foren aprovats en darrera versió i de manera definitiva dia 16 de maig de l'any 2002. Tot i estar adscrita al Departament de Cultura, la Fundació Pública Antoni Maria Alcover té uns òrgans de govern, pressupost i funcionament autònoms. Això sí, sempre sota la tutela de la Corporació Municipal. Els òrgans de govern de la Fundació són la Junta Rectora i la Comissió Executiva. La Fundació, a més, té una altra institució. Es tracta del Consell General Assessor, un grup de persones destacades dins el món de la cultura popular, la filologia o l'obra de mossèn Alcover, la funció del qual és marcar les línies mestres d'actuació de la Fundació. Una fundació en honor de la figura d'Antoni Maria Alcover ha de partir de dues línies bàsiques de treball, una línia científica i una altra de divulgativa, que es poden dur a terme de manera paral·lela. L'objectiu principal de la Fundació Antoni Maria Alcover és el de la seva incidència tant a la vida manacorina i als visitants de la ciutat de Manacor com a la de tots els pobles de Mallorca o de fora Mallorca. Es pretén convertir en un referent cultural comú a nivell europeu.
La Fundació Pública Antoni Maria Alcover té la seva seu en el casal de Can Socorrat, propietat de l'Ajuntament de Manacor. Es tracta d'un edifici de mitjan segle XIX, ben conservat, que presenta un caràcter propi de les cases senyorials mallorquines. Està inclòs dins el catàleg dels centres d'interès de Manacor. Es troba distribuït en 3 plantes d'una gran amplitud que permeten d'instal·lar-hi les dependències d'un museu, tal com està especificat al projecte museogràfic que la Fundació té acabat. Aquest projecte permet tant l'exposició permanent amb els materials patrimonials de mossèn Alcover com la forma d'un espai lúdico-educatiu propi, de concepcions més modernes, de museus actius que permeten una implicació major dels visitants a través d'elements dinàmics i interactius. Seguint la línia marcada pels objectius i principis bàsics de la institució, actualment el projecte museogràfic pretén convertir el casal de Can Socorrat en la seu de la Fundació Pública Antoni Maria Alcover, així com se mereix. El projecte consta de 2 eixos conductors, que són el diccionari i les rondalles, per a remetre'ns a la totalitat de l'extraordinària i fructífera vida i obra d'Antoni Maria Alcover. El passat mes de juliol de 2006, el Govern de les Illes Balears signà un conveni de subvenció a partir del qual es podrà dur a terme la reforma del casal i el projecte museogràfic. Considerem que aquesta és una de les passes més importants que s'han donat en la història de la Fundació i seguim treballant perquè tot això sigui realitat el més aviat possible. Bé, doncs jo soc la Rosa, fa feina en la mostra de teatre escolar, que enguany ja fa 21 anys que estem en la mostra, que ja és molt important, no? Enguany puc dir que ens han donat el reconeixement de mèrit de l'Escola de Mallorquí, estem molt contents per això també, i bé, la meva feina és això també, vull dir, donar a conèixer el teatre, ensenyar a fer teatre als nens, i de qualque manera, a vegades també, interpretar qualque personatge també, qualque obra de teatre. I bé, avui vos he vingut a contar aquesta rondalla, contaré la Joana i la fada Mariana, espero contar-la bé, no hi vull dir-me massa, i bé la cont perquè de qualque manera també és la meva feina també contar un poc de contes, no? Educació infantil en com molts, i perquè la Madalena també m'ho va demanar. I bé, això és tot. I què pens de les rondalles? Me demanen a Madalena. Penso que és una herència molt important que ens ha deixat mossèn Alcover, que gràcies a ell poden tenir tot aquest legat de nosaltres avantpassats, perquè si no, no els atendríem i tot s'hauria perdut. I això és una cosa que s'ha de tenir molt en compte i donar les gràcies de qualque manera a mossèn Alcover, perquè és això, que tenim aquesta herència i ara, avui jo puc contar una rondalla i així com fa fent de Magdalena, que cada setmana podia venir aquí una gent a contar-les i poder tenir tots aquests 24 toms de rondalles que tenim. En fi, no sé si me repeteixo un poc, però bé, això és el que penso de les rondalles i gràcies. Bé, doncs, na Joana i la fada Mariana. Això era un home vell, molt pobre, molt pobre, molt pobre, que només tenia una filla, ben garrida, que nomia Joana. Un dia, que la fam alçaven i el pobre vell, li va venir una idea al cap i va dir, ja ho sé, vendré la filla i així podré menjar. Dit i fet, ja fa la filla, la se posa damunt el coll i ja és partit cap en el carrer. Crida que crida, qui me vol comprar la meva filla, que sap tant com la fada Mariana? Qui me vol comprar la filla, que sap tant com la fada Mariana? La fada Mariana era la reina. I 2 criades de la reina varen sentir aquell home quan cridava. I tot d'una se'n va anar cap a la reina i li deien «Senyora, senyora, hi ha un home que ven sa filla que diu que sap tant com vostra reial majestat». La reina diu «Que l'endullin, que jo la vull comprar». Perquè la reina no volia que ningú sabia més que ella i la volia llevar del mig.
Dit i fet, aquelles dones li duen a Joana, la compra i d'any, dona els 2 bes en aquell vet i aquell home amb butxaques plenes, ben xarabel-lo cap a casa seva. I la fada Mariana li diu a na Joana, quina feina sap fer? I na Joana diu, sé que se presenti més. Ah, molt bé. Ja me pensaré quina feina te fa fer. La reina tenia un fill que no mia Bernadet. I quan va veure na Joana, va quedar prendat d'ella. Però no volia que ningú sabés que li agradava. Així que davant la gent la dejectava. I un dia de mallat la llafa i li diu, Joana, si qualque dia te trobes estreta, gés aquest guà i tu dius, ah, l'amo del guà, i jo te trauré de s'embolic, per molta ficada que hi estiguis. Ah, molt bé, gràcies, Bernadet, va dir. I res, que l'endemà la reina agafa na Joana i li diu, Joana, agafa aquest covo de llana negra i vés en el torrent i l'has de rentar fins que sigui ben blanca, que és per matalàs del meu fill Bernat que s'ha de casar. Aquella lota agafa el covo de la llana, se'n va cap en el torrent, plora, sense saber com ho havia de fer. I se posa la mà dins la butxaca, troba una cosa, la agafa i diu, ah, l'amo del guà! I tac, li compareix en Bernat. I li diu, què passa, Joana? I na Joana li conta el pas, diu, ah, no preocupis, i pella siu-lo, i venga, varen començar a sortir homonets i donetes de colzada, ben xaravel·los, botant, i venga xacalines i cuchaveles i tombarelles, i venga ben rebents. Uep! Diu en Bernat, ja ballareu amb acabat la tasca. Ara agafau aquesta llana i l'heu de fer ben neta, fins que sigui ben blanca. Sí, Bernat. I els homonets ja fan la llana, renta. No havia passat una hora i ja era ben blanca. I diu, ja és Bernadet. Ah, molt bé, per l'amor de Déu, sigui bona gent, ja on podeu anar per allà on teniu el cap girat. I que els homonets, votant, se'n van anar. I en Bernat ja fa la llana, la dona a Joana i li diu, ara du aquesta llana a mo mare. I si te diu, ja deu haver vist el meu fill Bernat, tu li has de dir, ni l'he vist, ni l'he mirat, fins a l'hora que l'he deixat. Dir-li això serà com dir-li una flastomia de les més grosses. Ah, molt bé, així ho faré, Bernadet. I na Joana ja és partida cap a Palau i se'n va i du la llana a la reina. La reina, quan va veure aquella llana tan blanca, més blanca que la flor del lliri, no se'n va poder venir. I va cridar, ja deu haver vist el meu fill Bernat. Diu, jo ni l'he vist, ni l'he mirat fins a l'hora que l'he deixat. Calla, mala llengua, això no ho diuen, li deia la reina. I aquella dona diu que he de pensar, què puc fer? I res, que l'endemà torna a cridar a Joana. Joana, mani senyora reina, diu, ara que tenim la llana neta, ara l'has d'agafar, bé, agafes aquesta llana i aquest cànyol, i l'has de filar i després has de teixir tota la roba. I fas unes bones peces de roba que ha de ser per la roba del meu fill Bernat que s'ha de casar. I aquella dona agafa totes aquelles, la llana i tot el cànyol, i res, i ve aquella Joana que pensava, què puc fer, i plora, se'n recorda del guà, torna a treure el guà, i diu, ah, l'amo del guà, i li compareix en Bernadet. I diu, què passa, per què plores? I diu, i per què he de plorar? Que ta mare m'ha dit que he d'haver filat i haver teixit tot això abans de pondre el sol? Diu, ala, diu, no n'hi ha per tant. Diu, i sí que n'hi ha per tant. Diu, no n'hi ha ni per començar. Pella siu-lo i tac, li compareixen aquells homonets i aquelles donetes una altra vegada. Votant, i venga xacalines i cuchaveles i tombarelles. Uep! Diu en Bernat, ja ballareu amb haver acabat la tasca. Ara, agafau aquesta llana i aquest cànyol i heu d'haver filat i teixit abans de pondre el sol, ha de romandre tot llest. Feina feta, venga, fora vessa. I que els homonets agafen
a la llana i el cànyom, van a un canyar que hi havia, tallen un parell de canyetes, fan una filosa, se diu, no sé si se diu filosa, què se diu? Una filoa, això, sí, una filoa. I comencen a filar i a filar i a filar, i després hi havia uns altres estols d'homones que varen començar a tallar un parell de pins i a fer talars i talars i talars, i quan varen afilar tota la llana, varen començar a posar el fil en els talars, i venga a teixir, cric, crac, i una hora abans de pondre's el sol va quedar tot llest, i totes les peces fetes. I en Bernadet li diu, molt bé, bona gent, ja on podeu anar per allà on teniu el cap girat. I que els homes votant i votant se'n van anar, tots xalers i ben xeravel·los. I llavors diuen a Joana, ara du aquestes peces de roba a ma mare, i si te diu, ja deu haver vist el meu fill Bernat, tu li contestes, ni l'he vist ni l'he mirat fins a l'hora que l'he deixat. Molt bé, Bernadet. I se'n va, la Joana, du les peces de roba a la reina, i la reina, quan va veure les peces de roba fetes, no se'n podia venir de tot allò. I amb una cara de rabiosa li diu, ja deu haver vist el meu fill Bernat? Diu, jo ni l'he vist ni l'he mirat fins a l'hora que l'he deixat. Calla, mala llengua, això no ho diuen. I aquella dona ja no se'n podia venir de com ho feien a Joana. Diu, n'he de pensar una de més grossa. Res, que l'endemà li diu, Joana, mani, mi senyora reina, diu, ara que tenim totes les peces de roba fetes, ara manca cosir-les, bé, fer-les primer, cosir-les i fer tota la roba per meu fill Bernat, per les seves noviances, i fer tota la queixada i tot el parament. Diu, tot això he de fer, va dir aquella lota. Diu, sí, venga, fora vessa, no em vull jo de malfeineres a casa meva, va dir la reina. I això ho vull llest abans de pondre's el sol. I aquella lota, plora, sense saber com ho havia de fer tot allò. I se torna a posar la mà a la butxeta i tac, treu el guà. Diu, l'amor del guà. I tac, li torna a comparèixer en Bernadet. Diu, i per què plores? Diu, i com no he de plorar? Si ta mare m'ha dit que he de fer tota la queixada per les teves noviances. I diu, clar, no hi ha per tant. Sí, que hi ha per tant. I ella diu, no basta ni per començar. I pella siu-lo una altra vegada i venga, tornen a comparèixer els homonets i donetes de colzada. I venga, bots i cabrioles i cuixaveles i tombarelles. Uep! Diu en Bernat, ja ballarem a acabat la tasca. Ara agafau totes aquestes peces de roba i els ha d'haver teades i cosides i fer tota la queixada i també el parament per les meves noviances. I que els homonets i donetes diu, que és en Joana, que t'has de casar, en Joana, és en Joana. Xt, això no importa a ningú. A callar tots, diu ell. I diu, ja ho és, deien ells. Res, que amb això varen agafar totes les peces de roba i un estol de donetes, venga, tallar roba, i venga a filar l'agulla, i venga cosir. I ja van començar a fer camies, calçons, vàneves, llençols, coixineres, estovalles, torcabotxes, cortines, bé, tot el que ha de mester una casa de rei. I uns altres que van començar a fer de ferrers i de fusters i venga claus i ferrador i... què se diuen? Espanys i els fusters que ja començaven a fer cadires sense braços, amb braços, balancins, taules, llits, comodins, bé, de tot, hi havia allà. I uns altres que van començar a fer plats, plat fondos, plat plan, plat petits, cueres, forquetes, llivanetes, de tot. I quan van acabar tot això, estaia tot ben lluent, tot ben polit, ben net. I quan van acabar, en Bernadet els hi va dir, molt bé, bona gent, sí que heu fet bon d'avui, ja m'ho podeu anar ben rebent a ballar cap allà on volgueu. I que els homes, venga a ballar, i se'n van anar tots contents. I res, que amb això en Bernat li diu, ara, Joana, ja te'n pots anar a cridar a ma mare. I que vengui a rebre tot aquest parament i tota aquesta queixada. I si te diu, ja deu haver vist el meu fill Bernat,
tu ja saps el que li has de respondre. Sí, Bernat, no hagis por, ara hi vaig. I la Joana se'n va a cercar la reina. I li diu, mi senyora reina, en voler pot venir a rebre el parament i la queixada. Ah, molt bé. I la reina se'n va cap allà. I quan va veure tot aquell carro portal, tan ben net, tan ben enllestit, li va agafar una rabiada i va dir, ja no ho ha vist el meu fill Bernat? Diu, no, ni l'he vist ni l'he mirat fins a l'hora que l'he deixat. Calla, mala llengua, això no ho diuen. I de la mala de la rabiada que va agafar, se va afuar a na Joana com una picada d'aranya i va començar que la volia pegar, la pegar i pegar, i na Joana va fugir com va poder, que me va dir cap allà. I, com que no la va poder agafar, aquella dona va agafar tal rabiada que va rebentant sanys per avall i per dalt. I el dimoni la s'enduia, en cos i ànima. I, què me'n direu? En Bernat, sabeu què va fer? Se'n va anar a Joana i li va dir, i què? Que mos han de casar? I na Joana li responia, ja haurien de ser. I se varen casar i varen fer unes noces de pinyol vermell. I un ball ben rebent i serà per llarg. I si no som vius, som morts, i en el cel mos veiem tots plegats. Amén. Diu la rondalla.